les agressions directes a funcionaris, que aquestes han augmentat molt. Han augmentat molt perquè hi ha un canvi de perfil en l'intern. No és el mateix els interns avui que omplen avui les presons amb els que hi havia els perfils dels anys 90, per exemple. Hem d'entendre que dins d'una presó el risc zero no existeix, ho sabem tots els que hi treballem. Aquest augment d'agressions directes a funcionaris és preocupant, perquè és no tenir cap mena d'escala de valors. O sigui, són persones que no tenen cap mena de sentit de l'ordre i del respecte, etc. I aquí s'hi havia de posar mà a l'administració. Són interns que no tenen res a perdre. Quan una persona no té res a perdre, tampoc no pensa que té molt a guanyar. Ja estan a la presó per a poder intentar fer-los canviar i fer aquest clic, no? Tens molt a guanyar i no tant a perdre. Ja has entrat en una presó, ja has infringit unes normes de convivència, ja has trencat l'equilibri social, no? Fora has delinquit i has comès un delicte. Doncs a dins, com que el perfil ha canviat, tenen molt menys control dels impulsos, entren interns amb problemes psiquiàtrics per consum d'estupefaents, hi ha un canvi en el perfil de l'intern important. També l'edat, entren molt joves.